Hi ha persones que tenen efectivament que en el moment que necessiten concentrar-se més tenen una conducta, que pot ser fumar, que pot ser en aquell moment doncs, jugar amb el bolígraf, que tenen una conducta. De manera que aquesta conducta, la qüestió és que intenten substituir-la per alguna cosa que no sigui nociva per a ells. No? De manera que si tenen aquesta conducta hem d'ajudar-los a canviar aquesta conducta i entendre que aquesta concentració, que també es pot tindre, la podem fer amb alguna altra, diguéssim, conducta que no sigui tan perjudicial per a la seva salut. No tenim mitjans, diguéssim, molt clars per canviar el que fem les persones i hem d'ajudar-les a trobar a elles la solució. Les estratègies són, primer, que facin descansos, perquè durant una jornada laboral o una jornada bueno, habitual de feina, a vegades són feines, diguéssim, intel·lectuals, d'escriure una tesi, no? O preparar, jo que sé, un document que has d'escriure durant un temps. Has de fer aturades. I aquestes aturades, omplir-les amb alguna cosa que els hi entretingui, que els hi faci aquella estona, ajudar-los a pensar. Pot ser alguna cosa de tipus manual, les coses de tipus manual com jugar o tallar fruita, que va molt bé per ser, per deixar de fumar, la taronja, la poma, va molt bé. Jugar amb les mans amb alguna cosa que tinguin al costat i sobretot fer descansos ajuden a substituir en aquest sentit. Després depèn molt de la persona. Hi ha persones que tenen una conducta, un caràcter molt, diguéssim, molt obsessiu, o tenen aquesta tendència, una personalitat que és més obsessiva i els costa més concentrar-se i superar-lo.